fa tres anys, no? l'última reunió del agost del 2018, ja figuraven molts dels temes que plantegem en aquesta nova bilateral. Per tant, ja li vaig expressar a la ministra que no podem tenir aquesta sensació de, de, de déjà vu, no? de, de sempre tractar els mateixos temes, no acabar-los de tancar i que necessitem ser molt rigorosos en aquest sentit i tancar les qüestions. Nosaltres estem negociant encara ara amb departaments, entre departaments i ministeris, els termes concrets dels acords eh, i el que, ens, el que ens sembla és que fins ara hi ha hagut poca concreció en els acords i s'ha volgut tirar, com sempre, la pilota endavant amb temes que són històrics. Hem detectat fins a 56 traspassos pendents de temes completament tancats i acordats o alguns estatutaris, que per tant, simplement l'Estat el que ha de fer és complir-los, executar-los i finalment traspassar-los amb el pressupost adequat a la Generalitat de Catalunya, el govern de la Generalitat perquè la ciutadania de Catalunya té dret a gaudir d'aquests aspectes que, com li deia, des d'un punt de vista social, econòmic o d'infraestructures, doncs són importants pel país. Nosaltres hem explicat que serem molt exigents, que serem molt beligerants en reclamar el que ens sembla que és just, el que ja està acordat o està establert per l'Estatut o per altres normatives, i per tant aquesta és la nostra actitud, ser molt, ser molt durs en la negociació perquè no se'ns escapi cap d'aquests traspassos. Per tant, no ens conformem amb engrunes, ho hem explicat, i picarem tota la pedra que calgui perquè efectivament puguem millorar millorar la vida doncs, de les persones que més pateixen, especialment. Bé, nosaltres, evidentment, desvinculem totalment la negociació amb aquests temes que estem treballant amb la negociació de pressupostos. Ho volem desvincular perquè nosaltres som govern de la Generalitat, no som partits i, per tant, no volem que ens facin eh, cap eh, trampa en aquest sentit. Eh, I per això volem un ritme de negociació que se situï al, a la tardor i que no, se, no es vicí per la negociació dels pressupostos, que això completament separat eh, eh, ha de, ha de romandre separat. Bé, nosaltres el que fem és tenir el 52% de l'electorat a darrere i aquesta és la nostra força, i la nostra força doncs, que a més no para de créixer en quant als partits que formem part del govern i els que donem suport al govern i en canvi disminueix la força de l'altre, diguem-ne, del sector que el que pretén de moment fins a dia d'avui és mantenir l'estatus quo. Per tant, el que ens donen les urnes és força i el que ens donen les urnes és un missatge de que la ciutadania vol que les coses es moguin i que anem amb un horitzó de poder eh, votar. I en aquest sentit el que ens sembla bàsic i el que internacionalment s'entén és que un conflicte polític d'aquestes característiques es dirimeix votant, es dirimeix en un referèndum pactat i és el nostre objectiu. Creiem que això un referèndum pactat incorpora tant les persones que votarien que sí com les que votarien que no i facilitaria doncs, això, el dirimir, l'avaluar quina és la força de cadascú en quant a, a l'autodeterminació d'aquest país.